Les persones ateses a la Fundació Privada Vallès Oriental van viure aquest dilluns una tarda diferent en la millor companyia. Una representació de jugadores i jugadors dels dos sèniors del Club Balonmano Granollers van visitar-los per conèixer in situ la tasca que realitzen i compartir anècdotes i experiències amb ells. Una tarda de descoberta mútua en la que també van ser els jugadors de l'equip especial del Club Granollerí. Tota una experiència, tant per uns com pels altres. Nosaltres com a esportistes, doncs, encantadíssims i encantadíssimes de poder col·laborar sempre amb les institucions del Vallès que fan grans a la nostra ciutat i al final doncs, relacionar-nos amb els nois i noies d'aquí que al final ens han acabat fent preguntes pícares una mica sobre els esports i tot, doncs ens agrada poder formar part d'aquestes iniciatives. Ens han obert les portes a la Fundació Privada Vallès Oriental, ens han ensenyat com funciona tot, com els diferents estadis que tenen, i la veritat que per nosaltres poder vindre a un lloc així on ens sentim tan estimats és espectacular. No podré rebre l'escalf d'aquestes persones, ha sigut una experiència molt i molt bona. L'expedició del Club Granollerí va poder descobrir com viuen i com treballen totes les persones ateses del centre en una visita guiada que va recórrer tant la residència com el centre ocupacional, ensenyant el dia a dia de la Fundació Privada Vallès Oriental als jugadors i jugadores del Balonmano Granollers. Una visita que va acabar amb una xerrada entre tots. De fet, un tercer grau en tota regla, que va fer suar a més d'un jugador i entrenador del club. Preguntes com cada quan es canvia un entrenador o quan mesura la pilota van deixar alguns al límit del passiu. Els hem portat a veure les nostres instal·lacions, perquè primer la residència i després l'ocupacional, perquè les nostres persones ateses puguin tenir contacte amb ells. Són persones, els del Balonmano Granollers, que juguen en primeríssima línia de l'esport i, per tant, ens interessava moltíssim i ens ha agradat moltíssim que en el seu dia de descans hagin tingut l'amabilitat de venir-nos a veure. Hem aprofitat i els nostres nois i noies els hem fet quatre preguntes i amb això hem passat una bona estona. I ara el que volem fer és seguir col·laborant amb ells per poder anar a veure un partit d'ells, perquè vinc un dia a fer una demostració, etc etc. Una col·laboració que des de la Fundació i el Club volen enfortir d'ara en endavant i que es traduirà com a primer pas en un partit entre jugadores, jugadors i persones ateses del centre.